Bona tarda, comencem legislatura nova, comencem plenari nou. És el plenari, en aquest cas, absolut un plen extraordinari de finals del mes de juny i en el qual ja la nova legislatura comença a caminar. Una nova legislatura que, en aquest cas, des de l'equip de govern som un regidor més, eh, gràcies al pacte entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió, un pacte que s'ha tirat endavant perquè durant aquests vuit anys anteriors ja era un pacte que havia funcionat molt bé i que per tant a nivell de govern hi havia molta sintonia i que millor que si hi ha hagut bona sintonia i bon ambient de treball pugui continuar quatre anys més. Per tant, Ara entre els dos grups tenim vuit regidors, per tant tenim una, una majoria absoluta bastant folgada, però no per això hem de continuar treballant, igual com hi hem fet aquestes legislatures anteriors, i que esperem tindrem una legislatura eh, des del punt de vista polític dels pactes en la major part de forces de l'oposició i intentar consensuar les màximes de, les màxim de propostes possibles. Bé, eh, a part d'això, també avui hem fet de la distribució de càrrecs orgànics tant a nivell de portaveus dels grups com de la formació dels membres de la Mancomunitat Tortosa Roquetes, com també de les diferents comissions en la qual formem part els diferents regidors d'esta casa. Ja per acabar, en aquest cas també ha sortit el tema de les retribucions a nivell dels càrrecs d'alcaldes, com de regidors de govern, com de regidors de l'oposició. La diferència que hi ha és només a nivell dels de regidors de govern respecte als regidors de l'oposició, que eh, passem a cobrar 50 euros bruts més de 50 euros més bruts cada mes a nivell de govern i 50 euros bruts menys a nivell d'oposició. El motiu d'aquesta disminució d'uns i augment dels altres? Per eh, les tasques encomanades. A nivell de govern, els regidors que estem a govern estem moltes hores dins d'aquesta casa i eh, això suposa doncs bé, que no només les hores que estàs aquí a nivell d'Ajuntament sinó també tot el que se'n deriva de reunions fora d'aquí d'aquests espais com també a detencions permanents via trucades telefòniques, correus electrònics, és a dir, que no pares, i la tasca és a l'oposició, considerem que tenen tasca senzillament de, de control al govern, que és el que s'ha de fer, evidentment, però no tenen cap altres tasques, eh, podríem dir-ne, de, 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 de contingut a part que també els membres de que formen part de les comissions de govern no només estem en això, sinó que després estem a diferents tipus de representacions institucionals. En el meu cas, en aquest cas, són quatre representacions més que van a nivell dels diferents consells escolars que convoquen els centres educatius que quatre centres que són a una mitja de quatre o cinc reunions anuals, però vagin vostès sumant i multiplicant i veuran les hores que surten, de reunions o de convocatòries més les hores que comporten aquestes reunions. I qui diu això diu de la resta de membres de l'equip de govern. Vull dir que per tant són no només el que es fa aquí sinó el que es fa fora i això d'una doncs, manera o altra des de l'alcaldia i des de la mateixa equip de govern doncs, han decidit fer això. Que és, I ja els acabo de dir que és una retribució de 50 euros bruts mensuals més del que hi havia. Bé, a partir d'això, eh, res més eh, dir que este divendres proper comencen les festes majors, les festes majors que durant 10 dies intentant d'una manera o altra satisfer les necessitats de grans, menuts i joves i per tant totes aquelles persones que escolten aquest missatge des de ja com a regidor de festes sortint pràcticament us donen les festes, les, que vinguem a les festes majors de Roquetes, que vinguen, que s'ho passaran molt bé, i bona festa major a tothom a les festes majors de 2015. Moltes gràcies.